La cultura ocupa els següents minuts aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Ens acompanya, com ja hem avançat abans, una de les futures espectadores del concert de Bruce Springsteen, Maite Subirats. Què tal, bon dia, com estàs? Xa, no es pot dir res, eh? No es pot dir res, no es pot dir res. A la ràdio pues, ho diem quan ens diuen fulanito va a veure Bruce Springsteen. Pues bueno, sí. No Obama serà... va a veure Spielberg, no. Maite Subirats. Per què hem de dir que va Obama i Spielberg? No hem de dir això mateix. I segurament que molts altres... Anem molta gent de les Terres de l'Ebre. Som dels que anem sempre a veure el bosc i fa... Bueno, tenim moltíssimes ganes. Lo veig ja coqueret, eh? Lo veig ja coqueret, home, eh? És que té una edat, eh? Sí. Però està encara molt en forma, eh? Més del que et penses. Bueno, anem a repassar ràpidament l'activitat cultural per en aquesta setmana. Què tenim de destacat, Maite? Pues bueno, hi han diverses activitats, rutes, xerrades... presentacions de llibres, com sempre, però jo m'agradaria, com me dóna sempre molt poc temps, destacar... destacar tres activitats, com, per dir-ho així, més obertes a tothom, al públic en general, i que esperem que en gaudiu i que en participeu. Una d'elles és el dissabte, que és el Dia Internacional, o el Dia Mundial, com vulguésseu, de la dansa. Se fan activitats a tot arreu del món, i a les grans ciutats, espectacles de carrer, espectacles de sala, per reivindicar la importància de la dansa en tots els aspectes i, evidentment, en lo cultural i en tot tipus d'actuacions. I Amposta, com sempre, ho venim fent en les escoles de dansa de la ciutat. El dissabte tindrem una actuació espectacular, molt xula, al Parc dels Iriacs, a les 12 del matí, amb l'escola de dansa Maria Lozano, els seus alumnes, hi ha una sorpresa final. Sí. Maite Veniu Subirats perquè... sortirà... No. Maite Subirats bailant al Lago del Cisne. No, però hi ha una sorpresa final en famílies i tal, que serà molt xulo. Molt bé. Vale, llavors, també l'escola de dansa de Jacqueline Biosca fa també una mostra de dansa del seu alumnat l'endemà. Diumenge, però això serà aquí, a les 12 també, a la plaça del Mercat. Molt bé, avui en parlarà Jordi Galo, dins el temps d'actualitat, entrevistarà a Jacqueline Biosca. Molt bé, us ho dic perquè bueno, és important que vinguésseu a aquestes activitats que, a més, actuen ballarines i ballarins de la nostra població. Home, clar. I, per tant, veure el seu potencial també. I, què per últim, tenim? De més destacat, el dia 1 de maig, com... Il Fo, que diuen els francesos, pues la trobada de puntaires. Hombre, la trobada de puntaires. Que fantàstica. Això ja és, bueno, és la 22ª i tenim Rosem ja les 200 puntaires. 200 per cent? Sí. Suposo que vingudes d'arreu de les Terres de l'Ebre, sí, de Catalunya. Sí, ara us ho diré més o menys. És Catalunya, però també ve molta gent del Maestrat. Venen de Vinaròs, venen de Benicarló, de Sant Rafal del Riu, de, bueno, llavors, ja, Calaceit, Vinaròs, i a més, de Reus i de diverses associacions, perquè n'hi ha diverses, unes que es diuen Esplai de Dones, unes altres que es diuen Camí, Associació de Dones Camí a Valls, i bueno, llavors, evidentment, de la comarca Santa Bàrbara, la Sénia, la Ràpita, les puntaires d'Amposta. Això serà el dia 1, a quina hora? El dia 1, a partir de les 11 del matí, al Casal Cívic enguany. El Casal Novetat, Cívic. Sí. Normalment ho veníem fent a l'auditori, allà baix ja davant del pavelló Firal, però enguany, ja que tenim el nou Casal Cívic i que és tan lluminós, tan bonic, vam proposar-los-ho i ens van dir que sí, que cap problema, i per a veure meravelles de coixins que fan tantes puntaires vingudes de tants de llocs, inclús vinen de Martorell, bueno, és que estem sorpresos, jo, la veritat. La primera vegada que vaig veure fer puntes de coixí va ser a l'Arbós. Ah, molt bé. A l'Arbós, al sí. Penedès. Molt bé, pues és que hi ha tradició a molts de llocs. I, bueno, col·laborem sobretot en Neu Saragossa, Lidón, Segarra i totes les associacions de puntaires d'Amposta i Montsià, i amb elles treballant intensament per a que tinguin una diada el més bonica possible. Fantàstic, dansa i puntaires. Sí. Alguna cosa més que destacar? Bueno, pues sí, que avui...
Hi ha activitats a les 5 de la tarda a l'oficina de turisme. Hi ha accés lliure fins a cobrir forament per a les embarassadetes. Sí. Hi ha bueno, a càrrec de Montse Gasparín, de Batex, de la Ràpita. Ella ens vindrà, farà una xerrada sobre el postpart, reals al quart trimestre. Vale? Uh-huh. A les 8 de la tarda, a la llibreria romàntica, hi ha una xerrada, una conferència sobre els límits de la intel·ligència artificial, ètica i moral, uh-huh, a càrrec de Quim Badia i un posterior debat. I el divendres, a les 7 de la tarda, hi ha a l'oficina de turisme, a l'actual biblioteca, que estan allà tots junts, hi ha la xerrada de creixement personal a càrrec de Jesús Ferrer, ben conegut per tots vosaltres, professor, programador d'internet i pallasso clown de l'Hospital Verge de la Cinta, la segona part de la seva xerrada El meu camí cap a la felicitat. Avui també estaré aquí a la ràdio. Molt bé. I per últim, dir-vos que el diumenge hi han dos rutes o dos visites guiades. Vinga, que comencem en Arbó. Ne farem a la Festa del Mercat, ne farem a l'octubre, però per a conèixer enguany que celebrem els 120 anys del naixement d'Arbó, vos convido especialment a que participeu comprant les entrades, que són molt barates, ara no recordo el preu, a l'Oficina de Cultura i Festes del Mercat o a la web de venda d'entrades d'Amposta. Fem a les 10 i a partir de les 10 i mitja del matí, se surt des de la biblioteca comarcal, és sí, a dir, des de la zona del Castell, la, zona del Castell, la seu principal, sí. La ruta literària Sebastià Joan Arbó. Molt bé. En Helena Herrán de la Romàntica i Joan Antoni Forcadell, grans coneixedors d'ells, fareu un itinerari per espais claus de la seva vida, tot repassant les seues fites essencials de biografia, de les seues novel·les, llegiran fragments, etc. I també que sapiguéssiu que el diumenge 30 a les 6 de la tarda hi ha visita guiada a la Torre de la Carroba. Fantàstic, doncs ja ho saben, totes aquestes activitats, destacar aquest dia o aquest dia mundial de la dansa, que és molt especial, i també les puntaires del dia 1, a més de totes aquestes presentacions de llibres, també sortides, etc., que s'organitzen a la nostra ciutat per part de la Regidoria de Cultura i Memòria Històrica i, com sempre, fent bullir l'olla, Maite Subirats. Sí. També us recomanem que consulteu, perquè no em dona temps de dir tot el que fan, pues, durant el cap de setmana, dins la Setmana Cultural de la Lira Ampostina, hi ha moltes activitats, hi ha també bueno, activitats a Mont Natura, però és que no em dona temps. Ho podeu consultar a la web. Pati, sí, hi ha moltes coses. Exacte, el Centre d'Arrelopat i també la tancada de... Bueno, de el tancament de l'exposició de la Sal. Molt bé, Maite, gràcies. Feliç jornada. Igualment, i bon dia de la Mare Déu de Montserrat. Un dia assenyalat a Catalunya. Vale, dancing in the dark. Apa, adéu.